Ribes de Freser celebrarà el 2020 el centenari de l'arribada del tren. L'Ajuntament ha encarregat l'organització dels actes commemoratius a una comissió. Una de les propostes més lluïdes serà la reproducció de l'arribada del primer comboi a la vila. De fet, la capital de la Vall de Ribes va festejar en dues ocasions poder comptar amb una infraestructura tan important. Es farà una exposició fotogràfica, es farà un llibre i llavors de cara a l'estiu es culminarà amb la reproducció de l'arribada del tren del 1919 i del 1920, perquè es va celebrar dos cops aquí a Ribes. El tret de sortida del centenari ha estat una taula rodona amb la participació d'entesos en l'àmbit ferroviari. Alguns d'ells aposten per potenciar el tren com a mitjà de transport més sostenible en el context actual d'emergència climàtica. A veure com aquesta idea, que és mundial, que és global, que a més agafa cada dia més importància per la situació d'emergència climàtica, com podem traduir-la de manera que la línia de tren, de fet aquí hi ha dues línies, no? Però la línia de tren important que té Ribes, no?, torni a jugar un paper de primera categoria com havia jugat fa uns quants anys. Aquest és una mica el tema. La situació actual de l'R3 contrasta amb el bon funcionament de l'altra línia ferroviària que hi ha a la vila, el Cremallera de Vall de Núria, servei que des dels anys 80 del segle passat gestiona la Generalitat de Catalunya. Com que enllaçava amb el ferrocarril transpirinenc, doncs era relativament fàcil arribar-hi. I durant molts anys el Cremallera es va anar desenvolupant i fins que en els anys 70 va patir una crisi l'empresa que l'havia construït i aleshores va passar a mans de la Generalitat. I l'any 1986 la Generalitat ho va passar a Ferrocarrils de la Generalitat, que feia poquets anyets que s'havia creat. La taula rodona es va celebrar al Teatre Municipal.